És un moment històric. Enmig d'una gran expectació, la bandera dels Estats Units torna a onejar a l'ambaixada a Cuba. Els tres mateixos marins que varen baixar la bandera el 1961 l'han entregada perquè fos hissada. El secretari d'Estat nord-americà, John Kerry, va assistir a l'acte oficial de reobertura de l'ambaixada dels Estats Units a Cuba i el seu discurs va dir que és el moment dels acords i no de les diferències. Estem segurs que ha arribat el temps d'acostar-nos com dos pobles que ja no són enemics ni rivals, sinó veïnats. És el moment de desplegar les banderes, d'hissar-les i de fer saber al món que desitjam el bé per a les dues nacions. Kerry també va tenir paraules pel règim cubà. Els hi ha demanat respecte pels drets humans i ha desitjat que qualque dia Cuba visqui en democràcia. L'acte és molt significatiu, tot i que també simbòlic i protocolari, ja que en realitat la delegació diplomàtica nord-americana funciona des del 20 de juliol, dia en què Cuba va hissar la seva bandera a l'ambaixada a Washington. A la cerimònia no hi ha estat convidat cap membre de l'oposició.